Lloret de Mar s'ha adherit a la xarxa de municipis acollidors. D'una banda, la localitat dona suport a l'assistència bàsica en les rutes de fugida de les persones que emigren cap a Europa a causa de la guerra civil a Síria o d'altres conflictes internacionals. De l'altra, s'ha compromès a acollir refugiats i a facilitar la seva integració a la vila. Per aquest motiu, l'Ajuntament coordinarà l'acollida al municipi amb la col·laboració de les entitats socials. Els lloretencs que vulguin participar en l'acollida han de formalitzar la col·laboració a través d'un formulari que es troba a la pàgina web del consistori. Econòmicament, també es pot col·laborar en la campanya d'emergència d'assistència bàsica en les rutes de fugida de refugiats que canalitza el Fons Català de Cooperació. D'aquesta manera, Lloret de Mar se suma als més de 260 pobles catalans que ja donen suport a l'acollida de població refugiada víctima dels conflictes armats de la Mediterrània.